sobre on hem d'actuar especialment és el mercat laboral, perquè la sensació una mica és que hi ha una part de les jubilacions que signifiquen o bé pèrdua d'aquest lloc de treball, no? Que no se substitueix, o que se substitueix per uns contractes en unes condicions doncs, precàries, temporals i molt pitjors, no? Del contracte o de la persona, vaja, el treballador o la treballadora que jubila, no? Però al fil de tot això que anaves explicant, jo també anava pensant en el sistema fiscal, no? Sobretot quan parlàvem d'aquest equilibri, no? D'aquest sostre que hem de posar i d'aquest terra també a les pensions, no? Ho hem de fer perquè hi hagi aquest equilibri, al final aquesta una mica redistribució, no? dels recursos, que té molt a veure també amb el sistema fiscal, no? De fet, una de les lluites o de les propostes que hem fet que l'Espai Polític d'en Comú Podem ha fet reiteradament ha estat el de la lluita contra el frau fiscal, no? I de com abordant el tema de la fiscalitat podem donar una volta a l'equilibri pressupostari, no? Perquè jo crec que hi ha també, ho deia una mica al principi quan parlàvem de les pensions, però amb totes aquestes qüestions una mica l'estratègia de la por, no? De que el treballador, la treballadora, els ciutadans de peu, no? Ens espantem quan parlem de qüestions com això, no? Com els impostos, com les pensions, qüestions que ens afecten molt en el dia a dia, no? Perquè doncs, de variacions en aquestes qüestions depèn que visquem bé o visquem no tan bé, una mica malament, no? Les economies, moltes economies, malauradament, i a causa d'aquest sistema laboral són precàries, no? Però hi ha molt camí per recórrer, no? Que ens permet ser optimistes si fem segons quins plantejaments, no? I el tema de la fiscalitat en seria un, no? Quan ens comparem amb aquestes economies, amb aquests sistemes públics del nord d'Europa, sempre hi ha un element, que és que allà paguen molts més impostos, no? Però també tenen sous més elevats. Bé, en fi, que és una qüestió estructural que es pot encaixar, però que, evidentment, com deies tu al principi, no es pot abordar d'una forma aïllada, no? No és una única qüestió que tingui un únic abordatge, sinó que és una qüestió estructural, és tot un sistema on hi ha molt camí per recórrer. I el tema de la fiscalitat és un tema estrella, no?